Les despeses de producció són absurdes. Per què et penses que Domènec Arau se n'estan anant a la merda? Les matèries primeres són cada vegada més cares. Les empreses petites no poden assumir el sobrecost. Canvi climàtic, sí, canvi climàtic. Exacte, però imagineu-vos que la matèria primera és una altra cosa. Altra cosa com què? Una cosa diferent. Digue-li que ara no puc, estic aquí. Por la teva! Però emprendedora, que va! Sí? Ara no vas desmantelar la masia. Fa gust normal, de botito. Que traurem 150 minuts, com els aconseguiria? Va, brainstorming. Sí. Mira. Bé, jo no dic que ho vulgui fer. Però el primer seria fer-se emprenedor. Sí. I després doncs, demanar una subvenció per a emprenedors. I ja ho tenim, a guanyar milions d'euros. Carinyo, no estàs ajudant. Però és que estàs investigues, carinyo. Ah, però és que és un brainstorm. I això no dic. Perfecte!